mostra als infants de tot el món. Avui, 20 de novembre de 2020, es celebra que fa 30 anys que es va signar la Convenció dels Drets dels Infants. Des d'aquell dia van quedar clars quins són els drets que tenim els infants per poder créixer bé i per poder arribar a ser persones adultes sanes amb igualtats d'oportunitats, amb ciutats saludables i amb capacitat per expressar allò que pensem. Aquest any, les meves companyes i els meus companys i jo hem pogut fer el manifest i volem que arribi a totes les persones de Badia del Vallès. Aquest 2020, UNICEF va proposar que el manifest dels drets dels infants estigués relacionat amb els objectius de desenvolupament sostenible, que la ONU vol treballar fins al 2030. Els objectius de desenvolupament sostenible són 17. Per fer aquest manifest hem preparat els següents objectius de desenvolupament sostenibles: salut i benestar, la igualtat de gènere, l'educació de qualitat, la igualtat d'oportunitats i tots aquells que estan relacionats amb el medi ambient i la contaminació. Ara les meves companyes i companys explicaran per què hem escollit aquests. Hem escollit la salut i el benestar perquè pensem que com a infants necessitem tenir una bona alimentació sana, practicar algun esport, dormir molt bé i tenir molt bona higiene. Si tenim tot això, podem créixer sense problemes. Per tenir una bona salut, també necessitem tenir un món sa, on no hi hagi contaminació, on s'utilitzi més l'energia solar, la gent recicli i no cremin boscos. La igualtat de gènere és un tema que també trobem important. Avui dia encara veiem diferències entre nens i nenes. Les nenes vivim situacions que no ens agrada, per exemple, quan estem jugant a un partit de futbol i no ens la passen. També veiem que n'hi ha estereotips de gènere. Encara es pensa que n'hi ha coses de nens i de nenes. Com a nens i nenes del món, pensem que no totes les persones tenen les mateixes oportunitats. Depenent dels diners que tenga la teva família, al col·le al que vagis, tindràs unes oportunitats o unes altres. Tots i totes som ciutadans del món. Hauríem de poder complir els nostres somnis. Com a nens i nenes necessitem una educació de qualitat, que els nostres col·les tinguin tot allò per poder aprendre. Ara, amb el coronavirus, necessitaven ordinadors i internet. I no tots els nens i les nenes en tenien. Necessitem que totes les escoles siguin iguals perquè tots i totes puguem aprendre igual. Al 2030, aquests objectius de desenvolupament sostenible s'hauran d'haver fet. Nosaltres pensem que al 2030 la gent haurà entès la importància de reciclar. El plàstic no existirà. Els cotxes seran elèctrics. haurà desaparegut el coronavirus. Podrem veure a la tele tots els partits de futbol de noies. L'esport femení serà igual d'important que el masculí. Hi haurà cromos de noies esportistes. Hauran desaparegut els estereotips de gènere. Donarà igual del país d'on vinguis, no hi haurà racisme. Tot el món haurà après el llenguatge de signes. A les escoles no hi haurà bullying. A l'any 2030 ens agradaria tenir un món ideal on poder créixer. Segueixo portant la motxilla de quan era petita, aquella que tant de temps m'ha robat. Agafo tots els somriures que m'han dedicat, les dolces carícies de la gent que em vas trobar. I vaig aprendre tot a viure i a posar-me les sabates de diferents colors, a no pensar en mi, a despertar-me cada dia pensant en encomanar-te l'alegria. I jo
voldria utilitzar el teu somriure, colorejar-me la vida que m'has donat. Si jo pogués aconseguir el remei per poder conduir aquest vehicle que tu també saps dirigir. Encara que aquest món no entén que dins la diferència es troben més camins per explorar. La ruta feta agafada de tantes mans. Ens hem nodrit de tot allò que ens ha anat apropant. I sento de debò la vida, tot allò que em ve i també el que se'n va. Perquè sona el motor per despertar-me cada dia i encomanar-te de tots els colors. I jo voldria utilitzar el teu somriure, colorejar-me la vida que m'has donat. Si jo pogués aconseguir el remei per poder conduir aquest vehicle que tu també saps dirigir. I jo voldria utilitzar el teu somriure, colorejar-me la vida que m'has donat. Si jo pogués aconseguir el remei per poder conduir aquest vehicle que tu també saps dirigir. Jo vinc